El Kazum dona poder, d'activant el vols tu ser. Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Things, erupció, Kazum Power. Benvinguts a Kaboom City! Caram! Mireu tot això! Al·lucinant! No ens creuran en la Terra. On estem? És la meva base secreta, mireu! Vaja! Des d'este punt vigile tot el món Kaboom City de bona vista, eh? Benvinguts a la ciutat dels Super Things. És enorme. Sí, tant que costa creure que tota la ciutat està en perill. Però conec bé, Mr. King. Trama un pla terrible amb el Kazum que va furtar. Encara no sé el què, però prompte ho descobriré. Però bé, tot arribarà. Primer vos ensenyaré tot això. Kaboom City és la ciutat dels Super Things. Objectes quotidians convertits en superherois i supervilans que s'enfronten en batalles increïbles amb els seus superpoders. Ui, el Tec m'apanya! Ahí teniu un exemple. Amunt! Ja veig que així no hi ha carril bici. Això és una bogeria constant. És normal que no doneu crèdit als vostres... ulls? Què mires? Interessant. Eres un bon xic, però tens els ulls grocs. En este món els herois tenen els ulls blancs. Només els vilans els tenen grocs. Això és un poc estrany. Però aleshores jo... Parlant de coses estranyes. És la marca de Mr. King. Tot apunta a un pla malvat. He d'investigar-ho. Quedeu-vos ací i no vos fiqueu en embolics. Torna de seguida. Què? Salta, eixes taronges! No! Són els Super Things d'abans. I sembla que hi ha problemes. No impediràs que acabem les taronges, Super C. I mira què pense fer amb elles. No t'atreviràs! Que bo el suc! En vols? Això ho pagaràs ben car! Què són aquestes coses? Molen, eh? Es diuen robotòxics. Me'ls han donat els altres vilans. I ara, cara de vitamines... Què feu ací, llargueruts? Fora! Bé, crec que tinc un pla. No fa falta, serà molt fàcil. Som superherois, els més durs de la ciutat. O els segons més durs. Per a lluitar bé has d'usar el poder Kazum que tens dins! Sembla que estos robots no volen negociar res. El Kazum que tinc dins? És la font de poder de tots els Super Things, intenteu-ho! D'acord! Avance, Kazum! Espremedora letal! Mira el Kazum! Dona'm poder! No m'agafes! T'agafe jo a tu! No preferiu perseguir un altre? Amunt! No està sent gens fàcil! Però ja ho vaig captant! Res es compara amb mi. Ara sí que vos heu quedat sense suc. Bé, crec que és ara o mai. Una volta més! Sí. Kazum Power!
Això sí que són uns bons atacs de Kazum! Al final ho hem aconseguit! Què és això? És gegant! Què pensen fer amb això? Saludeu el líder dels vilans. Terror tòxic de Kaboom City i pròxim emperador de tot, Mr. King. Professor K, què són estes coses lletges que molesten els meus vilans? Pareixen cadells humans, cap. Ja ho veig. Ensenyem-los qui van a ser. Abaixeu els decibels! Ai, és Mr. King! Això ja no pot anar a pitjor. Havies de dir-ho, eh? Crec que heu tornat a la normalitat perquè se vos ha esgotat l'energia a Kazum. Inclineu-vos davant de Mr. King, com també ho farà tota la ciutat davant del meu exèrcit. I si no vos inclineu... Enigma! Estem ací! Per fi vos trobe! Pugeu! Anem allà! Tu de nou, Enigma! Me lo pagaràs! Ron, no tingues por, xicotiu. Mr. King, el Kazum furtat i ara un exèrcit de robotòxics. Esta ciutat prompte necessitarà uns superherois que puguen restaurar l'equilibri entre herois i vilans. Aneix seques! Ens entrenarem bé! Jo pense començar ja. Mira, Finn, amb una mà. Doncs mira jo, sense mans. Que us ho digueu dur, els dents!